té un any més i ja en són 15. Comencen a ser ja treballat conjuntament a la presentació d'aquest informe territorial de la demarcació de Barcelona 2017. I abans de començar vull expressar la meva satisfacció per la llarga i exitosa col·laboració que tenim amb la Diputació per l'elaboració d'aquest document de referència en el conjunt del territori provincial, l'únic informe que fa un balanç anual de l'economia de la demarcació de les 12 comarques que la compten. Aquest informe és un exemple de les actuacions que la Cambra i la Diputació fan conjuntament en tots aquells àmbits que contribueixen al desenvolupament de la nostra economia. L'any 2016, la conjuntura econòmica internacional ha finançat l'any de forma favorable, malgrat que el ritme de creixement mundial s'ha alentit 3 dècimes fins al 3,1%. Això no ha afectat a la consolidació de la recuperació de l'economia catalana i de la demarcació de l'estat. Segons l'IDESCAT, l'economia catalana ha registrat un creixement sostingut del 3,5%, que és superior en 3 dècimes al del conjunt d'Espanya i doble el creixement de la zona euro. Aquest és el major creixement des de l'inici de la crisi fet que ha permès a Catalunya superar el nivell del PIB a preus corrents que tenia el 2%. Aquest creixement s'ha traduït en una intensa creació d'ocupació i una reducció progressiva de la taxa d'atur. La dinàmica expansiva de la demanda ha continuat estant liderada pel consum privat, tot i que el sector exterior també ha tingut una contribució positiva a diferència de l'any anterior. Aquesta tendència positiva encetada a finals del 2013 també es registra en els indicadors socioeconòmics analitzats en aquest informe per al conjunt de la demarcació de Barcelona i les 12 comarques que la composen. Sobretot pel que fa a les xifres de teixit empresarial i ocupació, tema important. Si les dades confirmen el 2016 com el millor any des del començament de la crisi. Es continua creant empreses i ocupació i reduint el nombre de persones aturades i a més es produeix amb més intensitat que l'any anterior. Concretament, es destaca que el creixement del teixit empresarial per tercer cop consecutiu d'ençà que va començar la crisi. Tenir 4.500 empreses més a la demarcació de Barcelona que l'any 2000. L'augment de l'ocupació també per tercer any, sobretot en el sector serveis, els sectors de serveis de menjar i begudes, el de comerç al detall i el de serveis de tecnologia de la informació, continuen sent els que més ocupació creen a la demarcació. Alhora que el nombre d'aturats es redueix per quart any consecutiu, i per què? Però aquest darrer any ho ha fet amb més intensitat, almenys 12,5%, situant la xifra de desocupats en 331.000 persones al mínim des de l'any 2009. Paral·lelament, la taxa d'atur estimada s'ha reduït fins al 14,7%. Al quart trimestre de 2016, la taxa més baixa dels darrers 7 anys i està millorant també el 2017. Per tant, podem dir amb satisfacció que l'informe mostra les xifres més positives dels darrers anys i de cara al 2017 es preveu un comportament similar a l'economia catalana. També, el mateix, és fonamental seguir potenciant les nostres fortaleses, sobretot la internacionalització, i apostar per la innovació i, sobretot, la formació del capital humà. Per acabar, espero que aquest informe sigui d'utilitat a tothom, perquè ofereix una visió ampla i profunda de l'evolució, les problemàtiques i les oportunitats de la demarcació de Barcelona i de les seves comarques. A continuació, els llegirà les paraules el senyor Marc Castells, vicepresident segon de la Diputació i president delegat de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic Local de la Diputació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president, per acollir-nos aquí. Com cada any portem ja 15 edicions d'aquest informe i, per tant, per nosaltres és una satisfacció poder continuar una tasca
important, els que ens dediquem al món de la política necessitem tenir informació precisa, acurada, per poder fer polítiques també eficients i que tinguin impacte. Per tant, aquesta informació és per nosaltres molt important. Aquest informe, que ha estat, com vostès saben, elaborat amb dades de l'any 2016, constata, com es podrà comprovar amb l'explicació que el doctor Martí Parellada ens farà d'aquí uns moments, la consolidació i la millora dels bons resultats socioeconòmics obtinguts l'any anterior. Per tant, com deia el president, el senyor Valls, realment estem en la bona direcció. Sembla que s'apunten uns propers anys raonablement bons pel que fa al món de l'economia i, per tant, la sensació és que després d'uns anys de patiment molt gran que hem pogut comprovar a partir de l'any 2007-2008, vàrem començar a patir molts ajuntaments, alcaldes en primer lloc, jo com a membre de la Diputació de Barcelona, vull dir que ha sigut uns anys de patiment molt gran, veiem com mica en mica aquestes dades, les dades subjectivables, totes elles, indiquen que semblen que anem en millor. Encara hi ha marge per recórrer, però en tot cas, aquelles dades o aquella punta tremenda que ens van trobar el gener del 2003, on va haver un repunt màxim de l'atur, sembla que estan remetent. I aquestes xifres positives les podem observar, com deia ara, amb les dades que tenim del mercat de treball, sent el quart any consecutiu de descens de la població aturada registrada, amb un menys 12,5%, la millor xifra dels darrers anys. La taxa d'atur registrada es situa en el 12,6% a desembre de 2016, però, atès que ja tenim les dades d'aquest mes de juny, aquest mes de juny de 2017 ja es situa, perquè veguin la tendència que apuntàvem de millora, en l'11,3. Per tant, anem en la bona direcció. Si agreguem les dades des de l'any 2013, en aquest punt, en aquest repunt de crisi tan gran que vam tenir, per tant, en la perspectiva, podem veure com el nombre d'empreses creades ha augmentat des del 2013 en més de 13.000 en la nostra demarcació, un 7,6% més. Per tant, això és una molt bona notícia també, que els ocupats registrats han augmentat des del 2013 en més de 200.000 persones, un 10,3%, i que els aturats registrats han disminuït en aquests 3 anys en més de 132.000 persones, un menys 28,6%. De fet, tal com comentava, les dades del juny de 2017 refermen encara més aquesta tendència i situen la demarcació de Barcelona per primera vegada per sota dels 300.000 aturats. I aquesta dada no es donava des de l'any 2008. Per tant, com podem veure, aquest recorregut és força positiu. Tot i així, per tornar a les xifres de l'any 2007, a les xifres de la precrisi, que en diuen, on l'atur se situava a prop de 200.000 persones, tenim la sensació que encara haurem d'esperar un parell d'anys. Per tant, que sàpiguen vostès que hem de seguir amb intensitat, president, no cal dir-ho, les administracions, però sobretot també aquestes entitats que tant ajudeu per aconseguir-ho també, hem de seguir treballant de la mà, units, plegats, per tirar endavant. I per tant, hem d'estar atents i a no relaxar-nos. No cal dir que el turisme ens ajuda també molt en aquesta recuperació, i per tant, no diem cap novetat si no diem que estem davant de les millors dades en nombre de turistes que ens visiten i de pernoctacions. Cada any les anem superant. Fem una cosa molt interessant, i és des de la Diputació de Barcelona calculem els turistes que venen de fora de Barcelona, que també és interessant, Els turistes a la demarcació de Barcelona, fora de Barcelona, hem superat els 4,7 milions de turistes, i si sumem els barcelonès, ens posem en els 12 milions de viatgers l'any 2016 i amb més de 30 milions de pernoctacions. Poca broma. Per tant, estem en aquest sentit, pensem, en una bona línia. I en aquest sentit, la Diputació ha fet una cosa molt important, que és unir-nos amb Barcelona i amb Turisme de Barcelona amb la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament, crear l'Observatori de Turisme de Barcelona, Ciutat i Regió. Això és un dispositiu absolutament necessari per decidir polítiques de futur i, per tant, l'anàlisi quantitatiu i qualitatiu del sector per tal de millorar la seva gestió. Però no volem que el nostre territori sigui només turístic, seria una equivocació i, per tant, nosaltres som industrialistes. Jo em considero un alcalde industrialista i creiem que la indústria és el motor de futur d'un país i, per tant, ha de tenir un paper cada cop més destacat el fet que ajudem a promoure-la de totes les maneres possibles. És per això que fa unes setmanes vàrem presentar un pla de modernització de polígons. La Diputació posarà a sobre la taula una inversió, un pla d'inversions de 30 milions d'euros per tal que es puguin fer inversions en els polígons industrials
de la nostra demarcació. Fixin-se, dels 1.075 polígons que té la nostra demarcació, el 48% són fets d'abans de l'any 78. Fixin-se quin munt de coses necessiten i aquesta és una demanda que tant la Cambra com els empresaris en general ens han fet a la Diputació, ens fan als ajuntaments i per tant serà un impuls que farem per modernitzar i fer més competitius els nostres polígons industrials. S'ha presentat ahir el Pacte Nacional per la Indústria que ha impulsat el Govern de la Generalitat de Catalunya. I per tant, avui els monogràfics que presentarem tenen molt a veure també en el món de la indústria. El primer monogràfic posa èmfasi en l'estructura empresarial identificant els sectors productius més importants per comarques i les empreses que més facturen. El segon monogràfic parla sobre les exportacions de les empreses on el sector industrial està al capdavant i això és una gran i una bona notícia. El tercer monogràfic dibuixa el mapa principal de la indústria a la demarcació de Barcelona reflectint l'especialització de territoris i mostrant la resiliència de les vocacions productives locals, que és un tresor que hem de preservar i per tant la diversitat industrial també és una riquesa. I el quart i últim monogràfic, aquest també és molt interessant i que ens obligarà a prendre mesures i per tant ja els hi avanço que com a Diputació de Barcelona aixequem les orelles i comencem a pensar en com podem treballar un problema que ara apuntarem, que no és greu ara, però ho serà si no hi comencem a treballar, i és que hem quantificat les jubilacions futures en el món de la indústria. I aquí sí que tenim una dada que no és alarmant, però sí que ens ha de mantenir en tensió per començar-hi a treballar, i la realitat és que gairebé el 14% de treballadors del sector industrial tenen 55 anys o més. Per tant, alerta, posem un punt d'alerta, no d'alarma, d'alerta, i per tant, com a servidors públics que creiem que la indústria és un bé preservar, el que farem és començar a pensar com enfoquem això. Ja la Diputació té un projecte que es diu Ocupació en la Indústria Local, un projecte molt interessant que els ajuntaments doncs, han vist amb molt d'interès, on en 12 sistemes industrials molt diferents, de sectors molt diferents, hem fet una formació ad hoc a treballadors i hem tingut uns èxits espectaculars. Formació ad hoc, formació ràpida, la que volen els empresaris, inserció assegurada. Senyors, tenim la fórmula, no és la de la Coca-Cola, però és molt bona. Per tant, que sàpiguen vostès que aquí és on incidirem nosaltres per treballar des del món local a ajudar les nostres empreses, els nostres empresaris a trobar mà d'obra qualificada.